El Partit Popular d'en Vicent Marí fregaria la majoria absoluta en el Consell d'Eivissa si avui es celebrassin les eleccions. Això és el que mostra l'enquesta de l'Institut Balear d'Estudis Sociològics, CIBES, pel periòdico d'Eivissa i Formentera publicada avui. Segons aquest sondeig, el PP obtindria el 37% dels vots, que es traduirien en 6 o 7 escons a la màxima institució insular. Tot i el triomf, aquest resultat suposaria un descens de gairebé 2 punts respecte a les darreres eleccions. L'actual soci de govern, Ciutadans, desapareixeria del Consell d'Eivissa amb menys d'un 4% dels vots. I per aconseguir la majoria absoluta, en Vicent Marí podria veure's en la tessitura d'haver de pactar amb Vox, formació sa que l'enquesta de CIBES atorga un 10% dels vots i un escó. Pel que fa a l'esquerra, n'Agustina tornaria a obtenir 4 escons pel PSOE, amb el suport del 26% dels votants, baixant gairebé 2 punts i mig en relació a 2019. Unides Podem, per la seva part, obtendria entre 1 i 2 escons amb el suport de 11,9% dels electors, segons el sondeig. Finalment, el PI, com Ciutadans, tampoc entraria en el Consell, en aconseguir només el 3,5% dels vots. Pel que fa a la valoració de candidats, només en Vicent Marí supera l'aprovat amb un 5,7%. I el seu adversari més directe, en Josep Maria Ribes, només aconsegueix un 3,8. La resta de líders també suspèn. Javier Torres, de Ciutadans, amb un 4,3. N'Antonio Saucedo, de Podem, amb un 3. I na Patricia de las Heras, de Vox, amb un 2.